perquè comença l'últim partit de quarts de final d'aquesta Copa. Primera possessió pel Calafell. Entre l'acció individual no pot superar Bruno Di Benedetto. Qui corre ara és el Lleida. Jordi Badia cap a Di Benedetto. Gol! Del Lleida, marcat Bruno Di Benedetto amb una transició que li ha col·locat i ha penjat perfectament Jordi Badia. I l'internacional francès posa l'estí per enviar la bola a la xarxa. S'avança Lleida amb aquesta gol, amb aquesta rematada de Bruno Di Benedetto. Ho veiem aquí perfectament a la repetició. Allò que diem sempre, tocar-la. Controla Bruno Di Benedetto. Treballant el seu atac al Lleida. Troba ara Oriol Vives. Pensament desviat i gol. Gol de Lleida, Oriol Vives, amb una bola que, després de tocar la tanca, ha picat en el cos de Xano Edo. Segurament ha estat així la mala estrogança pel Calafell, de bona fortuna pel Lleida, que fa el segon Oriol Vives. El llançament, fora, no pot capturar el refús Andreu Tomàs. Aquest és Sergi Mires, la continuació per Martí Casas. Se la podran portar Bruno Di Benedetto. 3 contra 2, encara el francès se l'aixeca. No ha acabat de picar. I gol de Lleida. Diria que ha estat Sergi Folguera qui ha acabat de rematar. Jo, Joan, crec que ara veurem. Crec que no l'ha tocat ningú, eh? Doncs... segurament està Bruno Di Benedetto, no l'acaba tocant. Sí, crec que no l'ha tocat ningú. Sergi Folguera, el 3-0 de Lleida. Aquí ho veurem de nou, aquesta bola que s'enverina. Ajusta Martí Serra, que ha fet 12 aturades, com hem vist. I va Xaus fent ballar. I gol del Calafell, ha marcat Arnau Xaus, que fa aixecar la moral dels seus seguidors. Ha fet bellugar perfectament en Martí Serra i posa el 3-1 en el marcador. El que has dit tu, Joan, l'ha fet ballar, ha agafat, s'ho ha pres amb molta calma, feia ganxo cap a un costat, ganxo cap a l'altre. Aquí el veiem, el Martí de genoll a terra, a pantalla. I li ha agafat i li ha posat molt suau els segons. Ho dèiem, que encara que diguin que no, aquí hi ha comptes pendents, Joan. Picava i gol! Gol de Xaus amb una rematada des de mitja pista. Aixeca els braços Xaus, que ja havia marcat el primer. Mira la graderia, que embogeix amb el segon gol del seu equip, perquè ara sí, comença un altre partit. Segueix guanyant el Lleida 3-2, però li ha jugat 2 gols amb 2 minuts. Torna a marcar Arnau Xaus. Sí, Joan. L'estava buscant. Ferran López avança Martí Casas. 22 segons de possessió. La jugaran darrere. La posava a escala i gol del Calafell. Ja en escala. Empata el Calafell. Embogeix la graderia amb els seguidors del Baix Penedès, perquè quina remuntada acaba de fer el Calafell. Sí, sí. Si llançar o... o diplà. Ens veurem Oriol Vives. Busca el llançament a la tanca. El rebot li va massa llarg. Apareix. Segon penal pel Lleida. Preparat. Vives. Gol d'Oriol Vives per posar el 4-3. Per tornar a posar l'avantatge al seu equip. Per superar els mals moments. Per seguir vius en aquesta Copa. Encara li queden 5-24 al partit. Es torna a avançar Lleida, marcat Oriol Vives. Gran llançament. No era normal, que és el que deia abans, que els llançaments del Calafell, perdó, del Lleida, tots havien anat fora. Aquest anava a on normalment sempre llença l'Oriol. A dalt, que no tens temps ni de reaccionar. I aquí, el d'abans, ja l'havia llançat pràcticament. Doncs el Calafell l'haurà buscat fins al final. Però queden 3 segons, 6 dècimes. Bola pel Lleida, que el té a punt de Carmel.
encara Di Benedetto, pressiona els jugadors del Calafell, final, final de partit, amb victòria pel Finques Prats Lleida, per 4-3, déu-n'hi-do quin partit que hem vist a Lleida, que guanyava 3-0 al minut 8 de la segona part, ha vist com el Calafell remuntava i igualava el partit en 3 minuts, gols de Xaus en dues ocasions i de Gen Escala.